estic en directe pel Periscop. Ara parlem. President, estic en directe al directe.cat per un Periscop. Directe.cat. Sí, què tal? Com veus la diada? Home, de moment la veig molt bé. Sí? Home, sí. Hi ha més gent de la que esperàvem. Espero que també. Això passa sempre. Última Sempre hi ha una previsió i després la realitat supera la previsió. Encara que voldran vendre-ho, com que des de la caverna diran que hi ha hagut menys gent, segur. Però això ho diuen cada any. Facis el que facis, sempre diran que hi ha menys. Aquest any també estan dispersos per diferents llocs de Catalunya, per tant, és una mica diferent. És l'última diada de l'autonomia? Esperem que sí. Tot es fa amb aquesta intenció. Ho tenim tot a punt, com diu el lema? Ho estem construint perquè estigui tot a punt, dintre dels terminis que ens havíem fixat. De fet, estem a l'equador, no?, dels 18 mesos, més o menys. Exacte. Vostè que segur que té la informació privilegiada, s'ha fet tot el que s'havia de fer? Tot el que s'ha de fer s'està fent. Lo mejor ya es lo próximo que vamos a tener, que es la República Catalana. ¿Cuándo? ¿Para cuándo? Antes del 11 de septiembre de 1917, del 2017. Sí? O sigui, aquesta és l'última diada... Aquesta és l'última diada per a la reivindicació d'un nou país. Doncs escolta, firmo, on s'ha de firmar, eh? Vinga, ja està signat això. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo tinc dues estelades. Ah, sí? Jo tinc dues estelades aquí que estan signades per 72 diputats que volen la independència de Catalunya. O sigui que... 72, Junts pel Sí, la CUP, eh? Junts pel Sí, la CUP, evidentment. Molt bé. I, escolta, un repte. Un repte. Intentes que la Colau te la firmi? Vols intentar-ho? És pels 72 diputats independents. Però mira... Però l'altre que tens. Ho faré. Que et firmi l'estelada. Vinga, va. I si ho aconsegueixes ens trobem. Vale. Sí? Hecho. Vinga, Eduardo, ets un vinga. crac. Gràcies. Vale, fins ara. Com veus la diada? Encara no puc veure-la, però espectacular. Espectacular. És l'última de l'autonomia? Com estem? No m'ha volgut fer massa cas. I ahir l'Ada, tenim l'Ada Colau aquí darrere. Alcaldessa! Aquí continua. Alcaldessa de Colau, estem en directe al Periscop. Com veus la diada? Estupenda. Sí, molta gent, no? I tant que sí. És l'última de l'autonomia? Llàstima. Barcelona seguríssim que també. Que és bigatana? Soc bigatana, jo soc bigatana. Sí, molt bé. Sí. I no has anat a Berga, per això? He anat a Berga, he vingut a Barcelona, però segur que a Berga em perdonen. Segur que tens representació familiar allà. Exactament. Molt bé. Exactament. Què t'anava a dir? Sereu els primers a ser insubmisos amb l'Estat i us direu Partit Demòcrata Català o no? Nosaltres el que diem és que aquest partit segur que tindrà encaix com a partit i tindrà legalitat, malgrat que alguns se'ls hi pesi, i per tant estem Sigui el nom o no? perquè això sigui d'aquesta manera. Fantàstic. Última diada com a autonomia? Estic convençuda, però Sí? ara també depèn de tots, que tothom estigui a l'alçada el dia 28, avui la gent farà la feina, que és el que ha passat fins ara, o sigui que no ens podem permetre res més, i l'any que ve doncs, ja ser independents. He tingut l'ocasió de preguntar a un parell de copaires com aniria, i estan confiats que anirà bé. Jo espero que sí, Sí, no? No pot ser d'altra manera, perquè imagina't si no, l'embolic que muntaríem. Molt bé, gràcies. Veus aquesta diada? Molt bé, popular i reivindicativa, expressió democràtica com sempre, Saludaràs a l'Ada Colau? evidentment. Sí? I què? Està venint cap a nosaltres o no? L'Ada Colau, la Alcaldessa, saluda, alcaldessa. Que saluda com a mínim. Gràcies. Tornarà a ser un èxit i l'èxit ve el dia 12, que continuarem construint la República Catalana. Ho tenim a punt o no? Nosaltres des del govern estem treballant per tenir-ho a punt, però evidentment aquest és un procés complex i sempre hem d'estar a punt per la mobilització, també quan proclamem la República i després. Estem a l'equador dels 18 mesos famosos, que poden ser 20, però estem bé, en bon camí? Estem en bon camí. A la meitat? Ara hi haurà més unitat política al Parlament a partir de la qüestió de confiança i amb els nous pressupostos, Sí? i a tirar endavant i aquesta recta final. N'hi ha que en aquest país l'únic que compten és a veure quants menys som i sempre acaben quedant fotuts, o sigui que... Creus que aprofitaran el que sigui per fotre canya, per dir... No, hi havia Sí, quatre... però bueno, fixa't, si el projecte de determinada gent és comptar a veure quanta menys gent som, vol dir que això és un projecte, vaja, zero, molt penós. Ara li preguntava a la Pascal, sereu els primers a ser insubmisos amb l'Estat i us direu Partit Demòcrata Català, diguin el que diguin? Bueno, tu saps que a mi em cau a sobre una querella, no? Per tant, jo el llenguatge cadascú utilitzi el seu, però alguns tenim les idees molt clares i ja no hem de demostrar aquestes alçades fins on estem disposats a arribar. Molt bé. Quan et demanen penes de presó per haver posat les urnes, doncs, vaja, jo tinc molt clar que s'ha de fer. Molt bé, doncs, molt bona diada, gràcies. Com veus la diada?
Bueno, molt bé, una celebració massiva, com sempre, reivindicativa contra un govern autoritari, recentralitzador, que no es deixa decidir, però aquest és un poble que quan es manifesta de manera massiva guanya els seus drets i conquesta sobirania. Aquesta també és una diada per un referèndum unilateral. Estaríem d'acord a arribar fins a aquest punt o no? És una diada per un referèndum efectiu, conquerit pel poble i per la gent. Totes les vies per aconseguir aquest referèndum, que sigui un referèndum efectiu, un referèndum prou reconegut, són legítimes. I és possible pactar-lo amb l'Estat? Sí? Hi ha confiança o no? Nosaltres hem de lluitar per totes les vies, i si no es pot pactar amb l'Estat, aquí a Catalunya hem de fer la nostra via. I si no, la nostra via serà un referèndum unilateral. Hem de fer una via que sigui efectiva, que sigui massiva i que aplegui a la gran majoria de la nostra gent. Aquest és el repte ara mateix. Molt bé, bona diada, gràcies. Hola, Raül, què tal? Estic aquí en directe al Periscope. Vale, jo no el veig. Us ha passat de llarg. Mira, estem en un procés que és de resistència, que és de lluita i que és d'unitat. Avui ens hem de tornar a omplir de força al carrer i demà hem de continuar lluitant i, per exemple, que els polítics tiren endavant el procés. El lema d'aquesta trobada és a punt. Estem a punt o no? Encara ens costarà. Sí? Però per part de la gent o per part dels polítics? Ens costarà perquè els partits estan fent una mica el ruc. Ai! Posaran les piles. Sí? I què passarà a la moció? No podem fer altra cosa. Tu hem de guanyar, punyeta. Ja està. Va, adéu, gràcies. Tremosa, què tal? Estic en directe, al directe.cat, en Periscope. Escolta, fa molta calor. Fa molta calor, aquí a l'ombra. Com ho veus, això? Bueno, home, doncs esperem que a última hora... Home, si no? La gent vingui i perquè ho necessitem. Escolta, és l'última diada que serem... Tant de bo fos l'última diada. Com a autonomia. Els meus fills m'ho demanen. Mira, hola, fills, què tal? Com esteu? Escolta'm, a veure si ho acabem, això anem acabant. Exacte. I estem a punt o no? Perquè és el lema. Penso molt més que fa un any. Sí? Aquestes manifestacions d'aquests últims 5 anys poden semblar innocues, però ens van portar l'any passat a la primera majoria absoluta independentista. Per això tenim el president i els consellers i la presidenta del Parlament al carrer amb un mandat democràtic clar per fer la independència. Per tant, esperem que sí. Molt bé, doncs esperem que també vagi bé la moció de confiança que tenim d'aquí res, no? I el pressupost, també. I el pressupost. A veure si la CUP hi posa una mica de seny, també. Segur. Jo n'he parlat... La gent de Convergència i també d'Esquerra hi ha posat rauxa, no? Bueno, i ara què fareu amb el nom? Va, ja que et tinc aquí. No ho sé, jo soc independent i no soc... Val. de parlar amb el... Bona resposta. Vinga, bona diada, Ramon, gràcies. Molt bé, adéu. Gràcies. Ja hi som. El que passa que acaba de fer una empanteta final, perquè, home, és que tenim uns adversaris que són bastant totxos i costa molt de batallar-hi. I com que costa una mica hem de... Molt bé. Junts, no ens separem, per favor. Gran missatge. Junts. Penseu com penseu, però junts. Perquè el que importa és Catalunya, el país, la terra. Jo crec que ho deixo aquí, perquè més bé... I això que no ho portàvem preparat, Molt bé. Com veus la diada? Molt bé. Sí? L'última. L'última? Estem a punt? No, a punt no, estem ja... Més enllà del punt. Més enllà del punt. O sigui que la moció anirà bé, Totalment. Sí, gràcies, bona diada. Adéu. Aquesta? Tal com diu la diada, diem a punt, no? Per tant, això vol dir que el poble al carrer està a punt i que les institucions també han d'estar a punt per donar el pas. I ho estan? Bueno, ho han de demostrar. Ho han de demostrar. Hi haurà... Tot anirà bé la moció de confiança, suposo, no? Això ja et contestarà la Gabriela. Vale. El teu discurs ha triomfat, Bueno, és una feina col·lectiva, jo només poso la cara. Doncs felicitats. Com veus aquesta diada? Bueno, fem història. És l'última de l'autonomia? És l'última fins a l'alliberament del poble de Catalunya. Sí? Escolta'm, si repetim a Madrid, com ho farem? Ho farem bé i ho farem entre tots, i tant. Molt bé, gràcies. Joan, estic en directe al Periscope, al directe.cat. Com ho veus, això? Visca Catalunya lliure. Sí? Això, declaracions i bona diada. Gràcies, Joan. Bé, va per feina. Com veus la diada? Doncs crec que serà un dia solejat en què crec que sortirà molta gent. Tornem a fer una manifestació històrica per reclamar els nostres drets, Escolta'm, tu, per exigir respecte. De Barcelona en Comú, tu ets dels més desacomplexadament indepes. Avui estàs content que la Colau hagi vingut, que l'Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, hagi vingut? Sí, estic content, sí. Sí? Crec que és una forma de posar en valor allò que més ens uneix i bueno, sí. Molt bé, doncs bona diada. Gràcies, Jaume. Com sempre. Hola, Toni, del directe. Estic en directe al Periscope. Estàs en directe al Periscope? Sí, sempre aquí. Com ho veus, això?
Doncs bé, estem amb l'última de les concentracions de la fase autonòmica. L'última? L'última, sí, ara sí. Estem a punt? Ara sí, estem a punt. I ara soc de l'opinió que ens hem de posar d'acord, hem de convocar un referèndum i l'any que ve, la propera diada, estarem a prop d'unes constituents. M'estàs dient també que dones per fet que la moció de confiança anirà bé, eh? Estic convençut. Sí? És tan important el que estem fent que estic convençut que ens posarem d'acord. Ara estem a l'equador dels 18 mesos que dèiem, just ara. Sí. Anem per la meitat del camí, s'ha fet el que s'havia de fer? Jo crec que s'ha fet el que s'havia de fer. El govern té preparades les estructures d'estat, les lleis i els tràmits de llei, jo conec més profundament les d'economia, per la feina que em pertoca estan molt desenvolupades i per tant estem preparant-ho tot perquè això sigui possible. Última pregunta, què en penses de que no els deixin posar Partit Demòcrata Català a l'antiga Convergència? Aquest és un tema administratiu, nosaltres ja ho vam dir en el seu moment. El més important de l'antiga Convergència és que acabin el procés de regeneració, això és molt important. Es diguin com es diguin. Es diguin com es diguin, si el nom és el de menys. Molt bé, moltes gràcies, Toni. Molt bé. Bona diada. Salut. Gràcies. Com ho veus, això? Doncs de moment molt bé, no sé, Sí? encara acabo d'arribar, sí que encara no gaire valoració, però bueno, esperem que sigui tot un èxit. Estem a punt, no? Els municipis apretarem perquè així sigui, en tot Molt cas, bé. perquè és una ruptura democràtica d'una vegada. Més ens toca. El que no vam poder fer fa 40 anys, haurem de fer-ho I nosaltres. com a alcalde, què et sembla que vingui la Colau? A mi em sembla molt bé. Es tracta que sigui... Nosaltres pensem que el municipalisme ha de ser un dels pilars bàsics d'aquesta ruptura. Per acabar, moció de confiança. Què? Com anirà? Tu No que... em pronuncio. No et pronuncies? No pronuncio. Ai, bueno, ets políticament correcte, eh? Sí, exacte. Molt bé, però esperem que vagi bé. Sí, segur que sí. Perfecte. La política, jo confio amb els meus aliats polítics i, per tant... Molt bé, Carles, gràcies. Molt bé, vinga. Estem a punt o no? Estem resistint i creixent, I els partits estan a punt? aprenent i millorant. Serà l'última diada que això és una autonomia? Això no és el més important, el més important és créixer i el més important és aconseguir-ho. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Aquesta serà l'última diada com a autonomia catalana? No, si cal en farem uns quants. Sí? Si cal. Si cal. Però esperem que no. No sé, a veure això. Però jo estic tan habituat a anar-hi que si no se'n fan més tindré un síndrome d'abstinència. Molt bé, moltes gràcies. Com veus aquesta diada? Com la veus? Magnífica. Magnífica? I el temps ens acompanya i tot. Creus que serà l'última com a autonomia? Mira, jo et contestaria com Cantinflas. A veure. Cantinflas li van preguntar qui guanyarà o què passarà. Diu, no sé, tal vez, pero lo más seguro es que quién sabe. Doncs em sembla que És com estem, no? estem. Bueno. I emocionats per això. Emocionats perquè... Per la incertesa de que sí o que no. Com es nota que vostè és filòsof, eh? Molt bé, moltes gràcies. Hola, directe.cat, què tal, com esteu? Escolta, com veus la diada? Bueno, de moment molt blanca, perquè la gent porta moltes samarretes, aquesta es posa a punt, jo encara no he dinat i he d'anar a presentar avui el concert per la llibertat amb la Blanca García Lledó, llavors no ens ho sabem encara gaire. Bueno, això no ho diguis. Escolta, he vist que feies també uns vídeos per Òmnium, no? Sí, hem fet uns vídeos amb ells aquest matí, no pares. s'emetran aquí i d'allò. I bueno, m'agradaria veure el superheroi català per aquí, però no sé si vindrà. Calla. Molt bé, Biel, gràcies. Parlem després perquè has d'anar a dinar. Vés a dinar. L'última amb autonomia. Sí? Sí, després les farem molt boniques, però ja serà... Ja serà en un país. En un país independent. Vinga, som-hi. Doncs molt bé, no? Sí? Hi ha de sumar gent i de tirar endavant. Ha anat bé el dinar d'Esquerra o què? Sí, fantàstic, cada any som més. Arribarà un moment que haurem d'agafar 2 trams de carrer perquè molts no en tenim prou. Escolta, última diada de l'autonomia. Això esperem, no? Estem a punt o no? Estem més que a punt, jo diria que aquest poble està més que madur per arribar fins al final. Gràcies. Hisenda, hola, què tal? Estic en directe, al directe. Com veus la diada? Bé, molt bé, com Sí? sempre, molt bé. És l'última de l'autonomia? Qui ho sap, no? Ho hem dit tantes vegades que jo crec que ja és millor no dir-ho, però fer-ho. O sigui, tornarem l'any que ve aquí... No ho sé, espero que no. Molt bé. Bona diada, moltes gràcies. Comença el curs més important. Sí? Estem a punt o no? Espera, que el tiro una mica enrere. Estem complint fil per randa tot el que hem promès que faríem. El que hem promès que faríem està amb una cosa que diu programa electoral de Junts pel Sí. Llegiu el programa electoral i veureu que no ens hem mogut ni un mil·límetre del que diu allà. O sigui que... Seguirem complint tot el que diu allà. O sigui que estem a punt, eh? Qui vulgui saber el futur d'aquest país, que et llegeixi el full de ruta. Clavat! Vinga, bona diada! Bona diada!